Hola, com esteu? Hola. Nois i noies participants del Festival Metròpolis. Som els Love of Lesbians, Santi Balmes, Julián Saldarriaga. I res, estem en el moment de dir el guanyador. Ha estat una decisió no gaire fàcil perquè sabem l'esforç que suposa fer un videoclip d'una cançó tan llarga en 48 hores. Moltíssimes gràcies als valents que heu entregat finalment el vostre material. Nosaltres no ho haguéssim fet millor, No. I res, no sé, doncs, què podríem dir dels últims finalistes o del material que ens ha arribat, que no sé, que alguns d'ells hem vist la feina que hi havia al darrere, l'intent de connexió també amb la banda, amb alguns guinyos o amb algunes cosetes recurrents que nosaltres hem anat utilitzant. Moltíssimes gràcies també per un petit homenatge també a la nostra carrera a través dels videoclips. Sí. I bé, 48 hores és una salvatjada per fer un videoclip, perquè no som conscients que no hi ha temps de preparar potser els actors ni de buscar les localitzacions adequades, etc. Tot això ho sabem perfectament, però ens estan dient, heu d'elegir un guanyador. Nosaltres us diríem felicitats a tots, perquè tots tenien alguna cosa que estava molt xula, la veritat, Ha guanyat l'Ivan Granero. Felicitats a l'Ivan i a tot el seu equip. No sé si heu treballat sol o amb molta gent, però bueno, enhorabona. I a la resta, doncs, ànims i a continuar, no sé, participant en aquest tipus d'eventos, no? D'activitats, perquè, no sé, crec que és una bona manera de posar-te a prova, no? De sortir al camp de batalla i d'anar foguejant-te i doncs anar agafant recursos i segurament que aquest cop ha estat l'Ivan, però per una propera ocasió, segurament, amb un grup amb més criteri, sortiríeu vosaltres també. Nosaltres ens vam presentar mogollon de concursos també i no... saps? Vull dir... No vam guanyar el primer, no? No vam guanyar el primer precisament, tampoc, i això t'esperona en un moment donat, no? Però la veritat és que felicitats a tots. A l'Ivan potser és el que vèiem que hi havia una mica més d'equilibri entre el que era la posada en escena, l'acting, etc. no? Però tots tenien alguna cosa, en sèrio. I res més, una salutació al festi, una abraçada, merci per tot.